L'entrevista de la ciutat. Al matí, 24 minuts. Avui passa pels estudis de Ràdio Calella Televisió el regidor portaveu Xavier Pons Domènech, que és el cap de l'oposició, per parlar de temes d'actualitat. Ja sabeu que és una entrevista que podeu escoltar per la ràdio, però també podeu veure a través de les nostres xarxes. Xavier Pons Domènech, què tal, com està? Molt bon dia, molt bé. Com està, com ha anat l'estiu? Doncs bé, molta calor, com ha passat tothom, però el bo s'acaba ràpid, passa ràpid i ja estem aquí una altra vegada al curs polític, bueno, des de fa ja setmanes, tant a nivell comarcal com a nivell local, i treballant molt, la veritat. De fet, li deien al senyor Pons Domènech que se li ha girat més feina encara, sí. No? Perquè bueno, té una conselleria de pes al Consell Comarcal. No, suposo que això també és bo, no?, per la ciutat. És a dir, tenir un peu a l'ens, diguem-ne, més important que hi ha a la comarca, que és el Consell Comarcal, home... També sí. És bo per Calella, no? I sent justos, cal dir també que, doncs, que també tenim el conseller Grima, també tenim el conseller Sebastià Tejada, i ara recentment doncs, a la Cindy Rando també l'han nomenat vicepresidenta segona del Consorci de Turisme. Per tant, tot el que sigui representació de la ciutat és bo, amb un ens com el Consell Comarcal, evidentment. Vostè és un amant de la natura, de fet l'hem vist molt... El veiem molt, l'hem vist i el veiem molt, vostè ho comparteix sovint a les seves xarxes. Deia l'alcalde la setmana passada que només ha pogut fer una setmana de vacances perquè a l'estiu, deia, la nostra condició de municipi turístic doncs no ens permet estar més dies fora, si ha de ser. Li vull preguntar també a l'oposició, perquè l'oposició sí que és veritat que l'estiu està com a... Bueno, sembla que de cop i volta com que desapareix, no? Que no passen coses, no? Com que el curs polític comença, doncs ara, amb l'inici del curs escolar també, amb aquests primers plens després de l'estiu, no? Sí, està absent l'oposició a l'estiu? No, estem absents, evidentment, doncs seguim treballant. El que passa és que a nivell visual, doncs sí que és veritat que, clar, a l'últim ple de l'Ajuntament, el ple ordinari, es fa el juliol. O sigui, per el tema de les vacances a l'agost, sempre, històricament, doncs s'ha decidit doncs no fer-lo, i llavors ja passem al ple de setembre i el d'octubre, perdó. Per tant, doncs, és aquelles deficiències que tenim que sempre hem denunciat des del mandat passat de que una ciutat com Calella hauríem de tenir un ple municipal ordinari al mes, mensual. De fet, som l'única ciutat d'aquestes característiques, perquè tots els municipis que tenim per sota són municipis de 7.000, 5.000, 2.000 habitants que fan cada dos mesos, no? Però nosaltres, un municipi com Calella, hauríem de rendir comptes tant a l'oposició com al poble, doncs, mensualment. L'altre dia li comentàvem a Cindy Rando, que també va ser en aquest plató la primera tinent d'alcaldia, sobre aquesta qüestió, perquè a l'últim ple vostè ja es fregava els ulls a les acaballes, i és que ja no podem més, a dir, després de 5 hores i mitja, doncs, clar, amb un se li espessa el cap, que és normal, no? Pensi que entràvem a les 5 de la tarda i sortíem a quarts de 12 de la nit. Per tant, el que sí que no estic d'acord, que vaig escoltar la regidora Cindy Rando, és que deia que tensionaríem més l'administració de l'Ajuntament. Això no és cert, perquè com s'ho fan els altres ajuntaments, o el Consell Comarcal, en el que també es fa de forma mensual, i per exemple el mes passat, del ple passat, vam arribar a portar 100 punts a l'ordre del dia. D'acord? En el de demà que tenim en portarem 50, però hi ha un mateix secretari i un mateix interventor, no? Allò que deia, no? És que tot passa, ha de passar per secretaria i es tensiona, no? Escolti'm, es pot fer, evidentment. Ara que diu això de l'altre dia vaig veure un ordre del dia d'un ple del Consell Comarcal, en riu tant tu aquí, de les 12 o 15 punts a l'ordre del dia, 50, però a quina hora surt? 50 demà, però la setmana, el mes passat van ser... I a quina hora entren i a quina hora surten, senyor Pons Domènech? No, es fa diferent. El tema és que vostès, com saben, doncs fem juntes de portaveus, també prèvies en els plens ordinaris, i és acabar d'ajustar, doncs si es llegeix la part expositiva, dispositiva de les mocions, no? Que en definitiva, en aquest ple passat a nivell de Calella, és el que va fer allargar més, a banda de les ordenances, és el que va fer allargar més doncs aquest ple, no?, amb hores. Vull dir, si vostè ja sap el posicionament d'aquella moció, doncs podem acordar doncs no llegir la part expositiva o mirar del minutatge, controlar-lo d'una manera més efectiva, diguéssim. Acabem la temporada amb algunes novetats que esperem portin coses bones a Calella. Una d'elles, la incorporació del nom de Calella al triatló a Ironman.
de cara a l'any que ve, la cursa es celebrarà el dia 6 d'octubre. Jo li deia l'altre dia a l'alcalde, una de freda i una de calenta, no? És a dir, incorporem Calella, que ja era hora, en l'anunciat de la cursa, però en canvi perdem la 70.3, no? Jo li feia aquesta reflexió a l'alcalde i ell em deia que no perdíem res i que fins i tot això no ens havia costat diners. No sé quina valoració en fa el cap de l'oposició d'això. Bé, en quant al nom, és una cosa que no només des dels partits polítics ja feia anys que es deia, no? Que ja que nosaltres tenim un diguéssim, una donació, uns gastos amb una empresa privada que ara estarà per veure amb aquest estudi de retorn que faran finalment l'Ajuntament, doncs, ja que hi posem diners, doncs, que com a mínim hi hagi el nom de la ciutat, no? Perquè sí que li compro l'alcalde quan deia que tenir el nom de Calella a la marca Ironman, doncs llavors sí que té una mica ja de retorn visible, més que res per quan a marca, no? Però bé, això és l'únic que li podem comprar, però que fa molts anys que es demanda, i no només des dels partits polítics, sinó també des de la ciutadania, no? Allò que et diuen, com és que un esdeveniment tan important no el veiem a TV3, o no surt el nom això sempre es diu, o no surt el nom de Calella en la marca, no? I més quan sabem que hi ha una dotació important, doncs, per aquest esdeveniment, no? Que surten de les arques municipals, o sigui, de la butxaca del calellenc i de la calellenca. Per tant, en aquesta part, doncs, tal com li dic, enhorabona, o sigui, estem contents de que per fi doncs, surti el nom de Calella, i sobre l'altra part, de que perdem la mitja Ironman, per entendre'ns, doncs bé, se'ns va vendre una cosa quan es van ajuntar, ara se'ns venen de que anem a buscar la qualitat. Bé, no sabrem certament per què decau, no?, aquesta Ironman. És veritat que hi ha alguns canvis, és a dir, Ironman ha fet alguns canvis en aquest sentit, que no només afecten la ciutat de Calella, també altres punts del territori espanyol, Però sí que és veritat que coses com aquestes... I Andorra, també, Coses com aquestes, com moltes d'altres que segur que sortiran d'una l'entrevista, són coses de ciutat. I llavors les coses de ciutat sempre han defensat des d'Esquerra que s'han de compartir amb tot l'Ajuntament. L'Ajuntament és l'oposició i el govern. I aquesta n'és una d'importància, no? Jo crec que ens hauríem d'haver sentat el regidor d'Esports i dir, mira, estem en aquestes negociacions, ara hem aconseguit el nom de Calella que surti aquí, la mitja doncs caurà, bueno, que ens ho expliquin, però que no ens tinguem que ens assabentar per les xarxes socials o per les entrevistes, no? Vaja, que estem allà mateix estem encara. Estem allà mateix, sí. Jo encara estem donant una mica més de marge, perquè sí que és veritat que hi ha regidors nous que els hi veiem molt bona voluntat, vull dir, és així. Inclús en els regidors del Partit Socialista, doncs, en quant al pla de salut mental que vam treballar amb la regidora, doncs vam veure unes noves maneres de fer que són les que sempre hem defensat, no? En quant a treballar plegats, a aprendre, amb la regidora Quadros? Sí. I amb el regidor Sofian, doncs el mateix amb seguretat, no? Que ara estem esperant aquella reunió que també li vam dir en el ple, no? De Junta de Seguretat Local, però també una prèvia que ell es va comprometre durant l'any a anar-les fent de manera periòdica, no? Per tant, doncs si compleixen, sembla que hi ha un canvi, no? I per part de Junts, doncs bé, està per veure tot allò que, tots aquests canvis que diuen que no som l'antic govern, doncs, bueno, estem molt amatents de veure-ho perquè així sigui, Però de moment ja s'ha vist a les ordenances, no?, que vam arribar a un ple ordinari on vam tenir que votar en contra i el més important era perquè no s'havia negociat ni se'ns havia explicat, no? Vam arribar a unes comissions informatives la setmana abans del ple i no vam negociar res de les ordenances fiscals, però res. I llavors, doncs, clar... Ara ja arribarem amb el tema aquest de la pujada dels impostos i el seu no, a l'hora de votar. Estudi de retorn de l'Ironman, ho deia vostè, ho anuncia el govern en el seu moment, volen saber realment quin és el retorn real d'aquesta prova en la que l'Ajuntament de Calella hi inverteix doncs, molts de diners, i vull lligar-ho amb aquesta auditoria externa que vostès insisteixen a demanar, ho van fer també en el darrer ple, diuen per mantenir la confiança, credibilitat i la transparència. Ho va dir vostè, l'alcalde li va respondre que legalment no és possible el que vostè demana, que seria una usurpació de funcions, que això només ho pot demanar l'interventor i el Tribunal de Comptes. Confiança, transparència i credibilitat. Jo li vull preguntar, senyor Pons Domènech, de què dubta vostè del govern? Per què demanen una auditoria? Què és el que és un exercici de transparència. És un exercici de transparència molt habitual en quan sobretot hi ha un canvi de govern,
De fet, doncs, van passar d'una manera molt estranya, no? Quan la Candini, l'exalcaldessa, va deixar l'alcaldia, s'hi va posar el senyor Buch, però després va passar allò, no? Que va ser com un trànsfuga dins del mateix partit i dins del mateix govern, que va, doncs, provocar que fins i tot, doncs, l'alcaldable dels socialistes, doncs, també plegués, i totes aquestes circumstàncies, doncs, fan que quan hi ha tants de moviments i entra un nou govern, normalment el que es fa, almenys des de les alcaldies d'Esquerra, moltes vegades és fer una auditoria interna, i no és il·legal. O sigui, és il·legal la valoració de llocs de treball, que és un exemple que vaig posar en el ple, no? Perquè de seguida el govern va dir, no, és que això no es pot fer perquè tenim un informe d'il·legalitat. Bueno, també el tenien de la valoració de llocs de treball, i bé que hi estem tots implicats, no?, en tirar endavant la valoració de llocs de treball. Per tant, és voluntat política, i ja està, i no va en contra ni de l'interventor ni en contra del govern, simplement és transparència i poder fer una auditoria de tot de l'estat general dels comptes, i ja està, simplement és això. És que m'ha mencionat també una cosa important en quant a l'estudi de retorn de l'Ironman. Nosaltres mai ens han explicat tampoc d'on surten els diners per pagar l'Ironman, no? Nosaltres llavors, doncs, a base d'instàncies i anar investigant, hem vist que part d'aquests diners surten de les taxes turístiques. Que aprofito per dir també que nosaltres, doncs, en les reunions prèvies en aquest mandat, vam posar damunt la taula a l'Associació Turística de Calella les taxes turístiques, cosa que ens van dir que no havíem vist mai en aquests 12 anys de govern. No? Bueno, de fet, recordo Sonia Hernández que va dir aquí en aquest estudi que demanava públicament saber a què es destinaven els diners de la taxa turística. Jo també els convido a que, ja que nosaltres els hi vam ensenyar, doncs, que també diguin que Esquerra Republicana els hi va ensenyar, doncs, dels darrers anys, els que havien pogut demanar i els que ens van fer arribar, on anaven a parar els diners de la taxa turística, que crec que és molt important perquè, doncs, l'empresariat hoteler i de serveis, doncs, es vegi implicat, doncs, a l'hora de mirar cap al futur en quant a això que estem dient d'allargar les temporades i el que es fa a la nostra ciutat amb la taxa turística, no? Creiem que és molt important i cal ser justos, doncs, que si en 12 anys no s'havia posat de manifest, doncs, fer públic aquestes taxes, que Esquerra Republicana ho va posar en una reunió, bueno, en diverses reunions dels hotelers. Doncs ho llegarem amb temes de turisme i de comerç. La setmana passada vam fer referència justament a unes paraules de Sonia Hernández aquí als informatius de la casa, que va dir que a Calella li cal agafar el bou per les banyes. L'alcalde va dir la setmana passada en aquest mateix plató que el que inverteix li van millor les coses. En termes de comerç, també la regidora Rando va dir que a la gent del govern hi ha endreçant la ciutat amb el tema de les penjarelles de segons quin tipus de comerç. I Enric Gómez, que també divendres va passar per aquí pel plató, ell és de família d'empresaris, ell es dedica personalment també a temes d'assessorament a hotels de la zona, i va donar a entendre que és Calella qui ha punxat. Calella, no Santa Susana, a qui diu li ha anat molt bé, i altres llocs de la comarca. Va dir també que perquè un hoteler aposti ha de veure la destinació, doncs, endreçada. I això em recordo unes paraules de vostè. Ostres, sí. En aquest mateix plató la recordo perfectament, que em deia que quan el client posa el primer peu a la vorera del poble, si aquella vorera, doncs, no està ben endreçada, ja poden anar fent inversions, no? Els hotelers, no? No sé què em pensa de tot això i d'aquest final de temporada i del que va dir Sonia Hernández. Aquesta reflexió amb la que vostè acaba, doncs, és així en quant a nivell de manteniment, no? Del que ens trobem a la nostra ciutat, però també en coses que puguin passar a la nostra ciutat, que sempre s'ha dit que és un aparador, no? Aquest aparador ha de ser benvingut per la gent de Calella. O sigui, que l'aparador de la nostra ciutat ha de ser pels calellencs i calellenques. Si aquest aparador agrada als calellencs i calellenques, als nostres ciutadans agradarà la gent que vingui de fora. O sigui, per tant, hem de començar per aquí. Tenir una ciutat ben arreglada, tenir una ciutat que tingui clar cap on volem anar, en quant a fires, en quant a actes, a celebracions, esdeveniments esportius, i una vegada ho tinguem clar, jo crec que després podrem demanar els deures també
que creiem que sí que han d'anar fent, també, la part hotelera, perquè tot empresari, jo també vinc d'empresa. No, bàsicament, entenen, textil, els deures els han de fer els empresaris, tot no? Tot i que, per exemple, la meva empresa és textil, si no fem una mica de calaix per anar reinvertint diners en la mateixa empresa, vull dir, sabem que un dia desapareix, i això passa el mateix amb tot tipus d'empresariat, no? I amb els hotelers, més que mai, perquè, clar, quan tenim la competència de Santa Susana, que no paren d'estrenar hotels de 5 estrelles i nous, doncs clar, quan vostè mira des de casa seva, assegut al seu ordinador, on pot anar, el que li surt són les fotografies d'aquells hotels, no? Primer, abans de veure què és el que té com a serveis la ciutat. Jo crec que Calella es pot posicionar com a ciutat referent amb serveis, però perquè arribem aquí, primer hem de fer els deures, no? Quant a la neteja, a la percepció de la seguretat, tot allò que hem anat dient durant aquest mandat. Diu ciutat referent amb serveis. Quins serveis? De quins serveis parla? De cara a la ciutadania. De cara a la ciutadania. I de cara a la gent que ve a visitar les nostres platges, el nostre entorn natural, la nostra hostaleria, els nostres restaurants. Jo crec que podem ser punters, vull dir, és que què passa? Que la gent, quan veu des del seu ordinador doncs, a la destinació Santa Susana, el que es queda sobretot primer és amb aquests hotels nous. Però el passeig de Calella té res a envejar en el de Santa Susana o el de Malgrat? Creiem que no? O el nostre centre comercial, que també aquí creiem que també s'hi ha d'invertir, té quelcom a envejar en botigues, si és el que busca també el nostre client final, bueno, o la proximitat amb Barcelona o amb Girona. Creiem que bé, que és un diamant que està per polir. Calella és un diamant que està per polir, sempre ho hem dit així. És un diamant que està per polir, però som una destinació turística molt antiga i molt arrelada. Em sorprèn que em digui que està per polir encara. Ja l'hauríem de tenir polit, no? Bueno, doncs si l'Ajuntament, que porta 12 anys en el govern, no ha fet els deures en quant a la neteja, que és una cosa primordial, perquè quan els estrangers venen aquí, els visitants, no es trobin les papereres, les brosses, els contenidors plens a mitja hora de la tarda, clar, vull dir, quina imatge donem a la gent que ve a la nostra ciutat i el primer, el bàsic, que és la neteja, no ho troben correctament. Deixant de banda, evidentment, els temes incívics i tot el que arrosseguem, però no només Calella ho arrossega, les ciutats d'arreu. El tema de la neteja no és exclusiu de Calella, ni molt menys. Ha parlat de qualitat, ha parlat d'entreteniment, també d'oci. La setmana passada en parlàvem amb la regidora Arrando, jo li feia la reflexió de que el turista moltes vegades busca entreteniment de dia, però també de nit. No, si som una destinació turística, per què no sortir a la nit i anar a ballar o anar a prendre una copa? I amb això hem anat perdent pistonada, per no dir molta. Jo li faig la mateixa pregunta que li deia Arran. Doncs hem passat de frenada amb el tema aquest de restringir tant el tema de l'oci nocturn. Aquest dissabte mateix jo tornava a treballar, devien ser a la 1 de la matinada, i a la Riera Cap Aspre em va sorprendre que no hi havia ni un ànima. Però quan li dic ni un ànima, ni un ànima, no? Aquella riera que havia estat doncs, tan ambientada, hi havia tanta gent, no? I tantes discoteques... Ens n'hem anat d'un extrem a l'altre. No sé això també si és bo o dolent. Bueno, això també estic d'acord amb el que es deia, que és oferta i demanda. O sigui, aquí l'Ajuntament no fa impediments perquè vinguin empresaris a obrir. No, però pot assentar les bases i pot tirar la canya, no? Si creu. Sí, però també sabem que és un tema molt complicat perquè hi ha molta... Mira, jo que tinc moltes amistats també que tenen fills, que ara ja amb edat de que... El típic tema, no? És que han de sortir de Calella. Però quan els hi exposes, bueno, però i la discoteca que si la poséssim al costat de casa teva, no la vull, al costat de casa, no? Clar, és un tema molt, molt, molt delicat, no? També deia, escoltava dir que el polígon, el futur una polígon... Una zona hermètica, no? Home, aviam, el polígon de Pineda, per exemple, no s'hi ha posat mai cap discoteca, no? Doncs mira, potser, eh? Sí, bueno... Igual donem alguna idea. Tirar coets és molt fàcil, però vull dir que l'oferta i la demanda és molt difícil de controlar i més en quant a temes festius i de copes, que és el que vostè em planteja. La gent tendeix a anar-se'n a Mataró, o a Blanes, o a Lloret... Malgrat, també està de moda.
Sí, sí. Bueno, li faig la comparativa, per exemple, a Santa Susana, no? Vas passejant pel passeig i tots els hotels, els bars, els restaurants, qui no té un show de ball, té un actiu seu músic. És a dir, que hi ha molt, molta oferta sí, sí. d'oci nocturn, no? Clar. Bueno, són municipis que potser llavors els hi manquen més a les activitats culturals, que Calella és un referent amb activitats culturals. Sí, però llavors els números canten. I ara sí. tornem a l'inici de la conversa, no? Calella ha punxat en aquest sentit, altres municipis els hi ha anat molt bé, no? Sí, sí. Llavors, bueno, potser, no sé... Jo no crec que passi el futur, diguéssim, de llarga la temporada amb tenir més discoteques o més tipus de copes. O sigui, no crec que això faci allargar la temporada o que ens vingui més turisme. No ho dic per allargar, eh? No, jo no ho deia per allargar, ho deia en el mentrestant. És a dir, que la gent, quan surti de l'hotel al vespre, doncs tingui algun lloc. Si vol anar a ballar o si vol anar de copes o... No sé, era una idea. Per cert, un final de temporada, senyor Pons Domènech, que ha coincidit amb l'arribada a la ciutat de 330 homes que provenen de 330 homes refugiats que provenen de l'Àfrica subsahariana. Els ha portat a Calella la Creu Roja. L'alcalde va ser molt crític en aquest sentit, va dir solidaritat tota, però fins aquí hem arribat. És a dir, no pot ser que no ens diguin que venen 330 persones. Nosaltres, a Esquerra, tenim una altra informació, eh? I li vaig així... A més ara me l'explica, ara me l'explica. Però en qualsevol cas ho dic per si algú que no sap de què parlem, l'arribada de 330 migrats en condició de refugiats, que estan a diferents hotels de la ciutat. El govern diu que se'ls va trobar d'un dia per l'altre i que aquestes persones estan deambulant per Calella, amb una va davant i l'altra al darrere. És veritat que no hi ha cap aldarull, ni ha hagut cap queixa de ningú, però bé, són aquí, no? I Enric Gómez també l'altre dia, l'entrevista que li fèiem el divendres en aquest mateix plató, deia que li constava que hi havia comentaris de turistes que deien que no tornarien a venir a Calella perquè sembla que no ha agradat veure aquestes persones assegudes a voreres, deambulant doncs, tot el dia per la ciutat sense fer res i tot el dia rondant per fora de les instal·lacions, i que hi ha hotels que s'han de replantejar quina destinació volem. Diu que són 4 hotels que sí que sabien del perfil d'aquestes persones. Bueno, això... Amb tot això, és un tema tan delicat aquest, molt delicat, i que l'hem de tractar amb tant de respecte perquè parlem de persones. Clar, vostè ara em ressonava, no? Per exemple, o sigui, quan deies que hi ha... Li han comentat, que hi haurà turistes que no tornaran. Ho va dir Enric Gómez. Home, a mi això és un tema tan sensible que després jo... Ara m'ha vingut molt ràpid, i quan hi havia els 1.500 ucraïnesos, es va sentir mai aquest comentari? O és ara perquè són persones negres que és més fàcil fer que comentari? Per tant, és un tema molt delicat. Jo crec que no hem de caure en els populismes i el que s'ha de fer és treballar. Com li deia, nosaltres des d'Esquerra Republicana, que sempre mirem de contrastar les informacions, i així li vaig fer arribar en junta de portaveus a l'alcalde quan vam tractar aquest tema, nosaltres se'ns va informar de que Calella estaven informats de que vindrien 300 persones, potser amb aquesta quantitat exacta no, però sí que estàvem en el nivell d'alerta i que l'estat espanyol estava repartint doncs, tots aquests immigrants que arriben a les Canàries, que són els que arriben d'allà, floten avions i es reparteixen per tot l'estat, i diguéssim que les autonomies on van més destinats són el País Basc i Catalunya, val? Però vull dir, això és una feina que fa l'estat espanyol juntament amb la Policia Nacional, i que qui media i qui ho treballa també és la Creu Roja, que fa acompanyament doncs, en aquestes persones perquè quan estiguin en el municipi doncs, estiguin d'una manera doncs, acompanyades i que no hi hagi cap mena de problema. A mi em sap greu quan hi ha aquesta descoordinació i es diu que no sabíem res, perquè nosaltres tenim constància de que sí, que s'havien fet reunions. Però llavors l'alcalde ha mentit? Jo no li puc dir si menteix o no, jo li puc dir la informació que m'arriba des d'altres bandes, i altres bandes em diuen que s'han reunit amb el regidor Sofian des de l'agost i que ja anaven preparant que en algun moment o altre, algun dia, podrien arribar aquestes persones. Clar, jo no li sé dir si el mateix dia van trucar o va ser 24 hores abans, però vull dir que aquesta situació l'Ajuntament era conscient que passaria algun dia o altre. Que sabien que vindrien 300 persones al mateix dia? No li sé dir, però vull dir que estaven informats i que s'estava treballant. Nosaltres és la informació que tenim. Que a Calella n'hi hagin 330 i a Pineda 30?
Bueno, això són feines que s'han de fer no només des de l'estat espanyol a l'hora de buscar les destinacions, sinó també des de Creu Roja, i això és el que se'ls diu, no? De que mirin d'esponjar i repartir-ho amb les municipis veïns. Però això també és perquè els hi fan uns paquets des de determinats hotels amb uns preus tancats, i llavors doncs aposten per venir als hotels aquests que ho tenen com més fàcil, no? I Calella té capacitat per ajudar aquestes persones, perquè deia l'alcalde, solidaritat tota, per això ens està asfixiant, deia l'alcalde Boca. Bueno, jo no sé, clar, no va donar detalls. A mi em va preocupar, com va dir, ens està asfixiant, en quant a què? Jo que tingui constància, de moment no han anat a cap persona a serveis socials, no? Que és un problema que podria haver-hi, no? Que s'assabentessin on està serveis socials, i més enllà de la feina que fa Creu Roja, conjuntament amb l'estat espanyol, amb el seu ministeri, doncs anessin a buscar serveis socials de l'Ajuntament de Calella, que això sí que seria un problema, no? Però clar, jo no sé quina és la preocupació que hi ha ara actualment, que digui que sobresatura, no ho sé, no ens ho han dit. Aquests hotelers que han acollit aquestes persones a les seves instal·lacions s'han de replantejar la destinació, com bueno, deia Enric Gómez? Tema molt privat, i que jo crec que s'ha de poder parlar amb l'Ajuntament, i s'ha de fer de forma clara i transparent. Jo recordo que quan van venir els refugiats ucraïnesos, jo vaig tenir alguna conversa amb algun hoteler que, mencionant alguna reunió amb el govern, em va dir: és que no ens deixeu treballar, i quan ens podem guanyar la vida ens voleu fer fora els ucraïnesos. Vull dir, això també passa, i s'ha de ser transparent i s'ha d'explicar, no passa res. Per això jo crec que és molt important que quan es fan reunions, doncs escolti, cadascú sigui responsable del que diu, del que fa, i que es pugui explicar de manera transparent, i ja està, perquè així la ciutadania també entendrà més el que passa, no? Perquè si no, què arriba? Coses esbiaixades i coses que potser alimenten només el populisme fàcil, que llavors costa molt de construir tot allò que es diu des del carrer. Li vull parlar també d'aquest canvi de marca a Calella. El govern torna als inicis amb la marca Ajuntament de Calella, la marca Calella és Més, creada sota el mandat de Montserrat Candini, ha quedat desactivada. Què li sembla aquest canvi, senyor Ponsdomènech? Doncs a nosaltres ens sembla bé, perquè el tema que es perdés Ajuntament de Calella com a tal, doncs jo quan vaig entrar en aquest mandat el 2019, recordo que vaig estar fent una cerca d'ajuntaments i no em vaig trobar cap. O sigui, l'únic ajuntament que es feia dir Calella és Més, o sigui, una marca utilitzant com a l'Ajuntament, érem nosaltres, i això creava molta confusió, no? Per la gent que venia de fora, no sabia a les xarxes socials si era l'ens governamental local o no, si era una marca. Per tant, doncs creiem que és correcte, a banda d'Esquerra Republicana ja ho havíem dit moltes vegades, però insisteixo, és una cosa de ciutat, és un problema de ciutat, de futur. O sigui, és una cosa, una problemàtica que s'hagués tingut, jo creiem, de comentar abans de fer-ho, que ja ho podrien tenir decidit, però comentar-ho amb la resta de l'Ajuntament, no? Perquè són coses que impliquen a tots els partits polítics, a tota la ciutadania, que al final som els que estem allà representant en el ple, a l'Ajuntament, i creiem que una cosa així s'hauria d'haver comentat, i no trobar-nos, doncs, també una nota de premsa o les xarxes socials dient els canvis, que estan encertats o no. Ja li dic, en aquest sentit, creiem que sí. Ara bé, Calella ha de tenir una marca? També l'ha de tenir. I ens hem... Calella ha destinat molts de diners a crear aquesta marca, i també li recordo que en plena pandèmia ens van gastar molts de diners amb la campanya aquella Escalella, que era una altra marca creada. No? Sí, van passar dels 100.000 euros, que per cert, doncs això està als jutjats, no? També. Com està aquest tema, per cert? Bé, sabem que estan als jutjats i que va avançant, i que sembla ser que l'any, bueno, durant aquest any 24, pot ser que vagi alguna resolució, no? En contra o a favor, però que s'està tirant endavant. Em deia que a Calella li convé una marca, deia vostè. Sí, li convé una marca, més enllà del que és el govern, que és l'Ajuntament, que és l'Ajuntament de Calella. Creiem que potenciar una marca com a destinació, com a orgull de ciutat, creiem que s'ha de generar una marca. I si creuen que Calella és Més ja és caduca, doncs posem-nos, no? I treballem una marca entre tots. O que ho faci el govern, evidentment, que és qui governa i ho ha de fer, però que ho expliqui també, sisplau, a la resta de l'Ajuntament. Alguna idea?
No. Però sí que les millors idees surten de la cooperació, de l'entesa i de fer reunions plegats, i així ho hem traslladat sempre, no? Uh-huh. Altres coses amb això lligant, també una cosa que els hem dit des del mandat anterior, perquè vaig veure que un regidor d'Estimem Calella, perdó, en Quique, doncs anomenava que els agrada molt la foto, no?, en aquest nou govern. Sí, que els quedarà un àlbum molt bonic a finals de mandat. Clar, ja ho arrosseguem del mandat anterior, això, no?, i sempre ho hem denunciat i mai ho hem fet públic de manera amb mocions o així, però al final ens veurem amb l'obligació de fer-ho públic d'una manera que entri pel ple, que és que no entenem és que més enllà de les persones professionals que estan a la comunicació de l'Ajuntament, que no tenim res a dir-hi, evidentment, però que veiem que sempre es va eixamplant i que hi ha una partida molt gran, i que creiem que s'hauria de redefinir, inclús comptant amb els professionals de Ràdio Calella buscant convenis. Dit això, es fan fotografies que no es pengen al núvol. Aquestes fotografies hi participen entitats, hi participa l'Ajuntament. L'Ajuntament vol dir govern i oposició. Llavors, quan pengen des de l'institució, que és l'Ajuntament, Ajuntament de Calella, i ara es veu molt clar, només surten els regidors de govern. A vostès els retallen. Clar, ens retallen o no sortim, no? És com, és com negar una evidència que hauria de ser de normalitat, no? Ja veus, algun tic de que alguna foto... Veniu, poseu-vos, però després no després d'aquesta no la pengen, no? Aquesta. Sí, l'hem de penjar nosaltres. Ja. Jo crec que això hauria de ser de normalitat, que es pengin totes les fotografies de manera pública, que tothom en pugui agafar, ja buscarem la manera, però, escolti, s'ha de fer correctament, no? I que les entitats en puguin disposar, els partits també, i que l'Ajuntament és de tothom, no només de qui governa, també dels que estem a l'oposició. Mm. Crec que, ho dic de memòria, crec que Gómez va parlar d'egocentrisme, sí, en algun moment de l'entrevista. Jo no vull titllar-ho amb titulars adjectius, però sí que és veritat que nosaltres també, perquè ho vam comentar, no?, a la fira, la inauguració de la fira, ens va grinyolar també aquesta possessió de que és nostra... La nostra primera fira. La nostra primera fira, el cartell era la nostra festa major. Bueno, nosaltres defugint sempre, no?, de personalismes que puguin ser tancats. Nosaltres ens agrada obrir-ho a tota la ciutadania, i per això dèiem també, hem defensat sempre que la fira hauria de ser gratuïta, perquè és que acabem veient sempre les mateixes cares. Uh-huh. I Calella és molt més que les mateixes cares que ens trobem fent el vermut i que ens veiem a les entitats. Jo crec que si volem créixer com a societat, ser plurals i creure'ns que Calella és una ciutat acollidora, hem de fer la fira, per exemple, gratuïta i que hi pugui entrar tothom. En parlàvem també la setmana passada d'aquesta qüestió, i jo deia, per exemple, soc una defensora, no?, de que les coses s'han de pagar, perquè realment quan tu pagues una cosa li dones l'empoderes, no?, li dones certa importància, no? I a vegades no és el diner que val entrar a la fira, sinó aquesta petita col·laboració amb la que ajudes al muntatge i tot plegat, no? Però això és la meva visió. Però jo li puc dir que, clar, venim de temps difícils, de la Covid, la pujada d'aliments... Sí, sí. Jo em vaig trobar amb gent, li dic de debò, i companys de la meva edat, de la meva quinta, que em van dir, Xavi, jo he fet un esforç per entrar a la fira aquest any. Doncs això no pot ser. I passava per la mà de la dona i els seus dos fills. Bueno, clar, cosa és anar-hi sol i l'altra cosa és anar-hi amb tota la família. Clar, però a banda del fet que ell li feia gràcia entrar, també li feia gràcia entrar per després trobar productes i que aquests productes també els podés comprar, no? Si des de, no sé, és per dir alguna cosa, formatges o el que fos. No va poder comprar tampoc a dintre. Per tant, si ja fem més fàcil que pugui entrar, escolti, potser tindrà aquells diners que ha destinat per l'entrada que pugui fer ús també per al producte que s'hi troba dintre. Val? Mm-hmm. Jo crec que s'ha de reformular. Crec que el govern tinc alguna sospita que s'ho està pensant també, això, i que a més, ha d'anar per aquí, perquè ens esperàvem una... Sí que potser no hem tingut molt de temps, perquè és el nou govern i hi ha un nou regidor, però ens esperàvem un canvi més radical, poder. Quan vam sentir l'entrevista que dèiem ens trobarem amb un IKEA, van ser molt petits canvis, no? El recorregut, bàsicament, clar, no? I també és
i jo crec que també es va fer perquè hi havia menys paradetes. Uh-huh. I llavors a fer el recorregut així visualitzava com, no? Que... Allò del contents però enganyats. Clar, jo crec que sí, jo crec que sí. Yeah, i bueno. Igual que la Fira de Fires, doncs escolta'm, eren parades informatives, no era una Fira de Fires. No era una Fira de Fires. Senyor Ponsavena, que em quedo amb dos minuts d'entrevista. Li volia preguntar molt breument per al tema dels impostos, el seu no. Sí. En aquest cas, deia vostè, bueno, no ens ha semblat bé el fet de que tiressin pel dret i que no ens cridessin a negociar alguna cosa, a parlar-ne. Hi ha molt de marge per fer unes ordenances fiscals justes i equitatives per tota la ciutadania. Vaig posar algun exemple en el ple, com els guals, que no és el mateix que pagui una persona per guardar un cotxe amb una sola porta, que una sola porta perquè a dintre hi hagin 20 vehicles, no? Són anormalitats que els diferents municipis veïns ja ho tenen arreglat de fa anys i aquí no ens hi posem perquè els fa mandra revisar les noves ordenances, fer un s'han de revisar de dalt a baix i nosaltres fa molts anys que ho estem demanant, no? Ordenances dels espais, de l'ocupació dels espais, que per cert, deixi'm dir una cosa, molt ràpid. En aquesta campanya em vaig trobar molta gent de serveis que m'aturava i m'ha dit, Xavier, què passa amb Esquerra Republicana, que tothom va dient que ens tancareu i ens deixareu sense taules a fora i no ens deixareu tenir tantes taules? O sigui, es va fer córrer... Que vostès doncs, que no volien jaleu al carrer, no? Exacte. Bueno, senyor Ponsdomènec, és la primera de moltes entrevistes que farem al llarg d'aquesta temporada amb els nostres representants polítics, perquè, com sempre dic, les coses explicades s'entenen d'una manera molt millor. Senyor Ponsdomènec, gràcies, que tingui una bona setmana. A vostès, gràcies. Igualment.